preus del lloguer, que estan per els núvols, que això és una vergonya. Els lloguers d'Andorra que estan inasumibles. Mi situación, que somos los dos jubilados y no llegamos. Bueno, és vergonyós, és vergonyós. El preu de l'habitatge, o sigui, s'està posant inassumible per a tothom. Triste, muy triste. Sí, em volen pujar un 50% del lloguer. 50 metres quadrats em volen fer pagar 1.200 euros. A Sispony, en una casa que és molt vella. I tinc un bon sou, però ni així no sé si me'n sortiré. Sí, la veritat és que el pis de lloguer preocupa. Hi ha molta gent que s'està a punt de caducar i aquestes mesures no ajuden a res, les que està proposant aquest govern. I l'habitatge no és un negoci, és un dret. Però l'última vegada que em van renovar el contracte, com que se'n caducava, em van pujar 300 euros, i ara tinc por que arribi el mes de novembre i que em torna a pujar els nostres 300. I volem lloguers assequibles. Porque el meu fill no pot ser dependent, no pot viure a un pis solet, porque es imposible, porque tiene un sueldo razonable a toda la gente, a toda la juventud de Andorra. Entonces, ¿yo qué feo? Pues vivir como otro y hacer el tupper cada día. Pues la madre tras el tupper. Pero lo que no se puede pagar por un piso de 2 dormitorios, al quinto demonio, 800, 900 y mil y pico de euros. Es imposible. Si no los ganamos, ¿cómo los vamos a pagar? Es así. Nosotros ya aún estamos jubilados, se va que te va, pero mis hijas, mi hija que tiene 4 niños, imagínate. Bueno, anirem aquí al riu, va sota el pont. A dormir, que ja s'està bé. Se va